benvinguts tots, bon dia. Abans de tot, benvinguts al segon episodi de Això no és veritat, el podcast que funciona quan tenim connexió a internet i si no tenim connexió a internet pues no funciona ni res. Saludar-me a la gent que tenim així. Aula, @redeula. No està. No està, no sé. Hem començat bé. També està Israel Blasco, @isblagui. Presente. Molt bé. I avui ens acompanya Twitterrorist, @Twitterrorist. Que no té ni res millor a fer. No, no té cognoms, és com Cher. No, que dic que estic així perquè no n'hi havia res millor. Ja. Bueno, primer de res, recordeu-vos que tenim així la presència de les xarxes socials. Estem a Twitter, @Això no és veritat, i també a Facebook, Això no és veritat, també. Hem rebut originalitat, el nom estava lliure. Hem rebut molts missatges de suport, llegiré alguns. Per exemple, así, alargue su pene sin cirugía, 5 centímetros más en solo 3 meses. Importante. Després també ens comenten de conoce chicas solteras en la zona de alquerías del Niño P. També interessant. També teníem un business angel, que era un príncep nigerià, no? Sí, és tot el suport des d'ací cap a aquest príncep de Nigèria que té problemes, intenta treure la fortuna de la seva família del seu país, no pot, necessita diners, necessita que fem un ingrés en un compte bancari. Des d'ací no tenim diners, tot el nostre suport des d'ací. I és curiós i no perquè res, escriu en un valencià que sembla el de Levante. Sí, és una miqueta... Bueno, és un esforç que ha fet l'home d'agafar una cosa que està a Nigèria, passar-la per el salt. Això és dialecte subvencionat, se diu? Alguna cosa així. Segurament tindrà una subvenció allà a Nigèria per a fer spam en valencià, probablement. Dialecto paguita. Dialecto paguita. Valenciano subnormalizado, com diuen els blavers. Pues bueno, parlant de blavers... Paula, si està, que crec que sí, ens anava... Ja l'últim dia vam tindre que tallar i més o menys no es va poder estendre. Segurament avui... Paula, estàs? Pues està, però no la sentim. Si vols tu, Israel... Sí, A mi no passa res, així tenim recursos per tot. Sí, bueno, no tenim wifi... No tenim wifi, però tenim recursos. Sí, canviem l'ordre de l'escaleta que havíem... Hola. Hola. Me sentiu? Sí, ara sí. N'hi ha que avisar, ¿vale? A la gent que puga sentir, els 3 o 4 pringats a part de nosaltres, que l'internet me va de puta pena, entonces, llavors a voltes se m'anirà i tindré que resetejar la pàgina, però bé, que dura 4-5 segons, que tampoc és per tant. Probablement això siga cosa de Rajoy. Segur, home, això està clar. No heu vist que ja en Benimaclet ens estan demanant identificar a la penya? Pues és això, és de Xina. Pues sí, demanen identificació de la penya en Benimaclet, pues soc de Benimaclet, ja està, no té més. És que la gent de Benimaclet també... Pues molt bé, Paula, tu volies parlar-nos, l'altre dia pues, es va tirar una miqueta d'hora damunt, te vam tindre que tallar i tal, no vas poder parlar molt. Més o menys avui volies continuar parlant del mateix tema, no? D'aquest món blavero per un costat i la versió, diguem-ne, del blaverisme, entre cometes, a Catalunya, que seria l'Institut de Nova Història Catalana. Tal volta he fet una introducció massa llarga. Era un tema interessant aquest. Sempre que volem parlar d'aquest tema, jo recordo que va passar ja a l'anterior podcast, se tallava. M'escolteu? Ara sí. En sèrio, jo vaig a parlar superràpid, mireu. Molt bé. Els catalans estan una miqueta... No, els catalans la veritat és que estan una miqueta fora d'això, no? Però des d'ací del País Valencià veiem una miqueta com està el món al País Valencià, perquè és on vivim i on ens ho mengem tot, i en acabant ja tenim a Catalunya que ho veiem des de la perspectiva de fora i ens riem d'ells, millor que els castellans, perquè els entenem tot el que diuen. Llavors, el blaverisme és un fenomen que comença als anys 70, la gran batalla de València que se coneix, que la dreta comença a punxar per ahí, el nacionalisme valencià està pujant i una forma de desunflar aquest nacionalisme és començar a entrar unes noves idees
Estic fent-ho de forma molt resumida perquè és molt més complicat del que estic dient, Sí. no? Però unes noves idees per contrarrestar i ser nacionalisme valencià, on l'independentisme als anys 80 era superior que l'independentisme a Catalunya, i és una forma de desunflar tot això, no? És una forma de crear tensió. Però és que a Catalunya, segur que mos tenen cel, si diuen, si estos s'estan inventant una història, perquè nosaltres estem patint el blaverisme des de fa 40 anys, però aquells diuen, hòstia, els blaveros s'estan inventant una història i la penya s'ho creu, per què nosaltres no? Qui són els enemics dels blaveros? Els catalans. I dels catalans, els castellans. I així n'estem. I el 2007 no se li va ocurrir una altra cosa a dos senyors, a Codines i a Viveny, de fer la Fundació d'Estudis Històrics de Catalunya i van començar a dir gilipolles, però com una casa. He estat mirant articles, ¿vale? Hi ha articles preciosos, hermosos, que de veritat que dona, primer, que Catalina d'Aragó, que tots coneixem com Caterina d'Aragó, la dona d'Enric VIII, que era catalana, que va ser la gran catalana que va revolucionar a Anglaterra. I no era. És que me mates. Jo és que de Caterina d'Aragó soc molt d'ella i si no és catalana me mates, eh? No sé qui és. Va ser la filla dels Reis Catòlics, que va ser casada primer en el germà d'Enric VIII, però com el germà va morir en 14 anys, el van casar després en la germà, que va ser Enric VIII, va ser la primera dona. De fet, és ella la primera dona divorciada d'Anglaterra, no? Ella és el motiu perquè se crea motiu entre cometes, un dels molts motius, és l'excusa, diguem, per a que se crea l'anglicalisme. O vaig veure en un episodi dels Simpsons. Molt bé, sí, també podeu veure en altres capítols d'altres sèries. És prou recurrent. Una pregunta, a esta també li tallen el cap, no? No, ella no. No, perquè no. De fet, la seva filla Maria va ser Melody mare meva. Sí? Mary Bloody. Ah, Bloody Mary. Ah, el Bloody Mary. Mare meva, com estic? La Maria la Sangrienta. Perquè tenia sífilis de naixement, no? O m'estic liant? Home, també és perquè li agradava molt tallar caps, però bueno, si vos voleu bonico... Això li venia de son pare, no? O sigui que a esta no li talla el cap, suposo que perquè, clar, la dona era catòlica i molt santa i tot el rotllo. I a les altres, com ja són anglicanes, pues... Les talla, no, les altres és perquè com me desfaig d'elles? Pues li talla el cap i avant. Clar, normal. Sempre correcte. Home, no les va matar, se les van chicones. trobar mortes. És el que diuen els diaris. Sí. Fallece la esposa del rey de Campo. La tercera esposa. Se la ha encontrado sin cabeza. Misteris. Vamos, se l'ha tallat a Sales, ha sigut Déu per ser anglicana. Bueno. Segur, no t'ho vaig dir, però segur que Enric VIII era castellà. Pues, tia, segur, ara que ho dius, tio. Segurament. De Albacete. M'acaba de vindre, però segurament. I en lo que se tallava el cap, Navaches d'Albacete. Segur. I el seu nom era Enrique Heredia. Vale. Pues... Continua. Un altre gran que m'encanta és la de Miquel Servet. Que diuen que és el verdader Cervantes. El que passa que així no se tenen molt clar, perquè uns diuen que és català i que és de la Vilanova de Sixena, que no tinc ni puta idea on està, i altres diuen que és valencià i que mos ho van furtar els valencians. No estan ahí molt encara d'acord, no ho tenen molt clar. Quan tu dius que fa poquet, a València, en l'Arxiu del Regne, se va trobar un document en què hi ha una firma de Miguel de Cervantes en la que, va donar un juït, sí. I que se li posa un traductor, perquè no sabia valencià, no? Se li posa un traductor i fica veí d'Alcalá de Henares. Llámame loca, però crec que és prou pista per dir que no era valencià ni era català, sinó que era madrileño. Bocata de calamares.jpg. Espera que tinc visita del meu germà. Vols presentar el meu germà? Hola, germà de Paula. No sé. Hola. Bueno, pues això. Bueno, pues otra de les coses és que Miquel Servet és això, que és català. Sergi, per favor. Sergi, és una cosa seriosa. És un podcast d'internet, per favor. Pues el meu germà anava a dir, madre meva, però els catalans pues tenen també la idea de que Miquel Servet, que lo que és el Quijote se va escriure a Catalunya, no?
Bueno, pues ja comencem. Hi ha una altra, també, que no està en la pàgina web, però que me va vindre una vegada a explicar-me això, és que, i de veritat, té sentit a veure, no? Vosaltres sabeu que al segle XV els valencians teníem el millor puticlub de la història, no? I el continuem? Sí. Som una casa de putes. Des del segle XIII som una puta casa de putes. Vale? I teníem el millor bordel de tota Europa. I això és veritat. Això està certificat, està en els documents. De fet, inclús les putes tenien seguretat social de l'època. Tenien un metge que tots els dies les revisaven, que les cuidaven, que les netejaven. Inclús Vicent Ferrer... El nostre Vicent Ferrer? El nostre Vicent Ferrer passava molt per alt que tinguérem el puticlub més famós de tota Europa. Els genovesos que venien a nosaltres a comercialitzar, genovesos castellans i de totes parts, venien així i no venien llevat a comercialitzar. I és que aquest lloc, a més, no se podia entrar de nit, només se podia entrar de dia. Que teníem el millor puticlub de tots. I tenia les seues celestines, les seues dones que s'encarregaven de cuidar a les prostitutes, de cosir certes coses, etc. Bueno, doncs diuen que sí va ser València la inspiració per a que escriguera la Celestina. Bueno, doncs això no me sembla tan... que se'n vagi tant de mare quan saben que tota la península venia de putes a València. I continuen fent-lo. I continuen fent-lo. Se veu... Soc de fet... I puc dir que sí. De fet, jo he aplegat a sentir gent de Castella dir que les valencianes tenim fama de certes coses i jo crec que és a partir d'això, de que siguem més putes, així que la prostitució així no és tan rara, vamos, ja des de fa temps. No ho és, no? No, home, jo no sé, jo a mi la Real ja n'hi ha 3 o 4 puticlubs. Jo no estic a favor de la prostitució, però és el que n'hi ha, i és el que n'hi ha, sí. Què vaig a fer-hi? Ai, que m'estan suant tot. Una altra... Vale. Hi ha un silenci, quan parlem de putes hi ha un silenci aquí. Els 3 senyors, ahí, mentalment... Jo te conec. Ens peguem colzais, ahí, pum, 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 pum. Jo estic sentint els vostres colzais aquí als braços i me fa una miqueta de mal, pareu. Si teniu que dir alguna cosa la dieu i ja està, però no me molesteu. Mira, una cosa ahora que, antes de que continúes, que el tema de lo de la Celestina, a mí sí que me sona, per lo que comenta, estar ambientat así en València, claro, lo que no sé això al final quina credibilitat té, que jo tampoc ni soc lingüista ni especialista en el segle XV ni hòsties, però sí que és de veres que, no sé, no ho vaig llegir, n'hi havia algo que estudiava la Celestina i ho localitzava en Sagunt, o li trobava, o a lo millor part de l'ambientació es correspon en el Sagunt, pues suposo que d'aquella època, però claro, això, pues bueno, es queda un poc en... Ho deixo ahí, és un apunte ahí, una nota al margen. Jo és que a Celestina el tinc en la meva llista de pendents per a llegir. No. Jo ni puta idea. Vull dir que no l'he llegit, ni idea d'aquest llibre, no. Suposo que anirà pel tema de que en Sagunt la xuderia, els jueus eren importants i tot el rotllo. I, no sé, entonces suposo que l'ambientació que n'hi ha algú li troba relació amb pues això, amb Sagunt. No sé molt bé per on van estir, però bueno, ahí queda. Putes n'hi ha en tots els puestos, tranquil, no patiu. En Sagunt també. Segur. I en el vaixell Piolín? En el vaixell de Piolín. Tinc una idea ahí d'empreniment ara, però no sé si se pot dir. Deixem-ho. Que aquest programa és per xiquets. És per xiquets? És a dir, tenim oients? Jo vaig fer fab al vídeo. Vosaltres no sé per què no. Jo vaig fer retweet. Això era... Bueno, pues una de les coses que té... Bueno, continue, ¿vale? Sí, no sé lo que esteu parlant, però jo continue. Jo, de putes. Vale, no res. Jo conec una madame, si voleu, quan ho d'això. L'Institut de Nova Història, ¿vale? De Nova Història. És que jo vaig estar en un xic de Gandia i se m'ha pegat la merda de l'accent, saps? O sigui, bueno, igual. Resulta que ells tenen com una mentalitat de que n'hi ha com una conspiranoia que todo lo castellano desde el siglo XV intenta borrarlo todo, ¿vale? Pero todo es todo, o sea, porque Cataluña la hizo España, o sea, al revés, España la hizo Cataluña, ¿vale? Y Cataluña fue un reino. De fet, tinc així davant un article que s'hi diu Reis d'Aragó, de la Corona d'Aragó o Reis de Catalunya. I res, ve a dir que en una qüestió
és que fan molt com el Garxa. Agafen un tros de text, escollissen una part en la que se pot extraspolar tot, o sigui, se pot interpretar el que te isca del piu, i llavors ho gasten com a referència o com a motiu per dir, mireu, jo tinc raó i tu no. Llavors ells ho fan molt això en estos documents. Gasten documents de veritat, però agafen el que els és de la punta de la polla. Un cherry picking aixina de Això manual. no me sé la paraula, exacte. Però hi ha un article que m'enamora enormement, no sabeu quan, que és sobre l'origen de la bandera dels Estats Units d'Amèrica. Te cagues. És catalana. Toma ja. És catalana, tios. Se van inspirar perquè els catalans vam a plegar, saps? Jo no soc catalana, però van a plegar allà als Estats Units. De fet, n'hi ha gent que en plan, és que perquè la Florida, si en castellà no existís Florida, això ho he vist en diverses persones, si en castellà la paraula Florida no existeix i en català sí, igual és perquè és català. I jo, a veure, si Hernán Cortés va conquerir el dia de la Pasqua Florida, la Florida, li va ficar el nom de la Florida per la Pasqua Florida. Ja està. Això és una invenció castellana i jo, la mare que guapa. Ese, claro, Sí. el tema es que la cosa que no concuerda es invención castellana. Y ya está, se queden tan tranquilos Sí. y ya está. Sí, no, o sigui... Podem dir que l'Institut aquest Nova Història és una mica com un blog de Geocities, però vingut a més. Vingut a més, que està totalment financiat per la Generalitat Catalana, inclús va rebre un premi per la labor de Catalunya. Guiño, guiño, codazo, codazo a la Generalitat Valenciana, que si aquells financen xorrades com ixes, assisten, Sí. Es van donar el Premi Nacional President Lluís Companys per la seva tasca de recerca, estudi i divulgació de la història de Catalunya amb un caràcter iconoclasta i innovador, explotant al màxim les possibilitats d'interacció, participació i internacionalització de les investigacions i pel seu compromís amb el coneixement de la història de Catalunya. Toca't els nassos, però aixina, de dos en dos, i les collons també si vols. Així està el nivell. És una mica el lorem ipsum, no? Innovació. A veure, això també té un motiu una miqueta. Resulta que no sé si sabeu una de les coses de com se va descobrir que Joan Martorell era valencià. Sí, que no ho has comentat, però comenta-ho. La primera obra que es va trobar de Tirant lo Blanc va ser en castellà, que era Tirante lo Blanco. I se pensava que el seu autor era castellà. Va ser una obra de gran reconeixement, bla, bla, bla. Però una volta, no me'n recordo els anys perquè jo pels anys sou malíssima, o sigui, soc historiadora, però per això se m'hi dona fatal. A Itàlia van trobar un tomo, no, del llibre que era molt més antic del que s'havia trobat en castellà, que era Tirant lo Blanc, Joan Martorell, i estava en valencià. I és quan ja va veure que Joan Martorell era valencià i que el llibre en origen era valencià i molt més antic de lo que dataven en castellà. Pues agafant aquestes premisses de que quasi mos furten una de les obres més importants, el naixement de la cavalleresca hacia la península i a la literatura, i de la primera literatura que es va ver hacia la península, segur que aquesta gent se li va anar molt la pilota i com vas començar, per exemple, que Lazarillo de Tormes, que se ambienta en Zamora, és català. Perquè és el Lazarillo de Tormes. De Tormes. Sí. I és això. Que Tormes, com és català, doncs són catalans. És que és una lògica aplastant. Jo no sé com està el tema, però sí és que tampoc l'he llegit. No he llegit molt, tampoc. No he llegit res. Que sí que vas veure, no per aquest institut tan bo que has anomenat tu, que sí que n'hi havia certes contradiccions, rotllo en el llibre de Lazarillo de Tormes en castellà. Rotllo, al sud de tal havia un riu i aquest riu en esa població on el Lazarillo de Tormes discorreix, no existeix, però al sud de Tormos, o Tormes o el que siga, sí. I amb això dos o tres coses. I bé, veient el que va fer en Joan Martorell en la illa de Xàtiva en Argentina, sí. No es donen la raó, òbviament, però sí, tampoc em fiaré jo de Castella. Home, claro, el problema del Lazarillo de Tormes és que és anònim. Sí. Vale? Ja, I és un llibre que es va trobar i segurament per l'època, per demés, estaria ui, joder, com escriu en la llengua, tio! Que estaria escrit per una persona pues, de categoria eclesiàstica o una persona d'alt nivell monetari pel fet de saber escriure i tindre una prosa.
I això. Altre gran català, val, que tinc així, no, espera que s'entra el gos a l'habitació, espera un segon. L'altre gran català és Leonardo da Vinci. Sí, hace esa moguda yo la vaig llegir i me va fer una miqueta de gràcia. No vull llegir molt perquè a mi quan aquestes coses me trauen una miqueta de bilis i m'agrada estar sana, sabeu? Sí. Però bueno, que té en el seu escut heràldic, té les 4 barres d'Aragó, Sí. que és que m'encanten, són genials. I comencen això a dir que Da Vinci era català, el Bosco, que vaig dir l'altre dia, el gran Bosco, que tenia el seu cognom del Bosch, Sí. també. Però, si n'hi ha que destacar entre los grandes que més foten als castellans, és que el gran Cid, el campeador, és català. Claro que sí, guapi. Claro que sí, claro que sí. Si creu que estar mirant-me ara mateix perquè estic alçant el puny en mode fotevos castellans, perquè m'estic inclús emocionant, saps? Perquè és que té tot el sentit del món. Se sap perfectament que és de Burgos, però nosaltres diem que és català perquè sí, perquè té les seues coses. Así en Valencia está ahí, la Plaza de España, en la estatua ahí, ben gran, del señor Cid. Hombre, no va a ser català si tenim ahí la estatua en la Plaza de España i tenim la estatua del Cid. Hòstia. També m'agradaria afegir, és que, clar, aquí n'hi ha un problema, un biaix intel·lectual prou xulo en aquest tema, que sempre són gent important de forma, diguem-ne, positiva. Jo estic esperant un... Claro. Adolf Hitler era de Hospitalet del Llobregat, per exemple, no? I un tio demostrant que Adolf Hitler realment era es deia, no sé, Adolf no sé què, Adolf Fabregat, i era un tio de l'Hospitalet i tal, que se va anar a Àustria i se va canviar el cognom, alguna cosa així. Sempre és gent, diguem-ne, positiva, no? És aquest rotllo que dius, no sé, no m'acabe de creure que tots els primers espases de tot siguen catalans, no sé, algun fill de puta n'hi havia també, no? No sé, una cosa... Sempre m'ha cridat l'atenció i diguem-ne que se li veu una miqueta al cartó a aquesta cosa. No sé. És que els catalans són els putos amos per tot. Pere, si era Roin, seria de Getafe, Adolf. Adolfo de Getafe. Sí, una cosa... No, és que és un tema que sempre m'ha cridat l'atenció perquè això, perquè clar, sempre hi ha gent, diguem-ne, positiva. No sé, algún fill de puta claro. También haurà, no sé. Claro, son libres... Enrique VIII d'Albacete i ara pues, Adolf Hitler de Getafe. De Getafe, Adolf Hitler era de Getafe. Ens quedem en aquest missatge. Adolf Hitler era de Getafe i no sé si vols afegir alguna cosa més. Jo és que Adolf Hitler de Getafe per a mi és un concepte molt global. O sea, jo crec que si algun mossèn crec que el blaverisme ja el té prou integrat, no? I si algun dia voleu que parle del blaverisme i que investigue... És que jo me poso molt negra, ¿vale? Jo he vist coses... De fet, tinc ara mateix davant meu a un llibre que si la personalitat del poble valencià, de la Real Acadèmia de la Cultura Valenciana, que els meus companys de feina me l'han dit damunt de la taula perquè fer-me plorar. Sí. I me l'he llegit. I la veritat és que és per cremar-lo sencer i tornar-lo a escriure bé. A part de que les faltes d'ortografia, té faltes d'ortografia inclús en les normes del Puig, perquè és flipant, de veritat, pues, tinc que algun dia llegir fer un programa per llegir-vos el que diu este llibre. De veritat vos ho dic. Jo tinc que dir que tinc un familiar a Facebook que es dedica a compartir coses del Palleter. Mare meua, a mi el Palleter me té moquetzar. La meva família, sang de la meva sang, que me l'estime a muntó, però no, ho sento, però no vull entrar ahí, tu en tu casa, jo en la mía. O sea, es un tema per a mi és especialment greu i tal. Bueno, Adolf Hitler era de Getafe, crec que és el concepte que tots tenim que quedar en ell. Exacte. I bueno, si voleu passem de tema. Perfecte, jo me n'aniré un ratet i ara vinc, ¿vale? Sí, tu, quan vulguis, pots interrompir-nos sense cap problema, com nosaltres t'hem fet a tu. No em passa res. Ara vindré. Molt bé, doncs acomiadem a Paula i que vindrà si un momentet a interrompir, en aquest cas, a Israel, que tens un tema preparat que segurament qualsevol possibilitat que poguérem tindre de quedar-nos en un programa en la nova ràdio autonòmica
en aquest moment desapareix. Sí. Home, jo crec que sempre cap la possibilitat d'anar a parar a Mediterráneo TV o a Rock and Roll i aquestes coses, no sé, passem per ahí per l'Arquebisbat. A Mediterráneo TV. Sí, li preguntem al señor Bisbe y ahora igual le digo, mire, es que nosotros somos refugiados del nuevo canal nuevo, ¿no? Igual. Damnificados del catalanismo. Ai. Jo és que mentre parlava, Paula, de tot això, m'estava imaginant tant els de l'Institut Nova Història, estos, per allà dins de l'institut, seu, i tal, o igual els del GAP i la RAC i tot això, que compartiran els mateixos gorrets de paper de plata anticonspiranoicos, que aniran per ahí en els mateixos gorros. Però igual, seran gorros de paper de plata catalana. Clar, seran diferents, perquè no poden ser igual. Millor. Els catalans els catalans m'ho volen furtar les conspiranoies. Molt bé. Parla un poquet d'aquest tema. Anem a parlar ja seriosament i anem a parlar de el nou canal nou, a punt, o com es diga, que no sé exactament ben bé com es diu. Jo li diria A. És com de susto, no? Veus, si tingueren paguita, així posaríem l'efecte de so d'un crit, així, i ja està. Cada volta que diguem el nom. Sí, no podem, no, ho sento, no n'hi ha pressa. Total, que bueno, la veritat és que no sé molt bé per on es comença, perquè, clar, parlar d'això, joder, per parlar de Canal 9 podríem començar ja parlant des dels principis de la llista Fabregat i tot allò, que ja apuntava maneres, Canal 9, des de que la van parir, ja estava ben parida, no? De María Bradelo, de Tómbola, de grandes tertulianos valencianos com Isabel San Sebastián i tal. Ens farien falta 10.000 podcasts a parlar de tot això. Sí, la veritat és que sí. Sí, eso. Dona para una temporada, Apunt, guiño, codazo, codazo. Dona para una temporada hablar de eso, La veritat és que sí. Però bueno, sí. El tema és, si no ho vaig entendre jo malament, era que en aquesta refundació a millor de la canal autonòmica, de la nostra canal autonòmica, que entrada d'aire fresc, idees noves, conceptes nous, no repetir els mateixos errors, fer una cosa moderna actual, resulta que són els mateixos fills de putes que abans. Sí, més o menys, en certa manera. Bueno, jo sí que volia tocar un poc, per organitzar-ho, tocar un poc tres palos, parlar de Apunt i del nou Canal 9. Per almenys hi havia que parlar de com es va tancar i com va morir l'antic Canal 9, que va ser allò tot un thriller sainet, tot molt boig i molt... Jo sempre me dices... Digues. Reconec que mai havia vist tant Canal 9 com el dia que se va tancar. Exacte. Jo estava enganxat a Canal 9 i jo estava dient, estàs mirant Canal 9, fill de puta, que és una cosa que no has fet en 10 anys i estàs mirant-lo i estàs ahí. I jo, clar, jo estava, Paco Telefunke, hòstia, Paco Telefunke. I jo, va ser una cosa televisiva superguapa que jo no sé... Dicho. Enganxava més que lo de Bartual, això. No, és que una cosa, era una elecció. Jo estava per Twitter i, clar, això estava en directe per el tema d'internet i tal, televisió per internet, i especialment hi havia molts catalans que ho estaven mirant i estaven dient, això està passant de veritat? I jo, sí, esto és brutal. Hòstia, i tanquen el canal autonòmic? I jo, se veu que sí. O sea, me preguntaven i jo, o sea, jo aquest canal jo no el veig, o sea, però és que és una cosa, era com veure, diguem-ne, una caiguda, no?, del règim, no? Una cosa aixina... Claro, és que d'alguna manera pareixia ficció en el sentit que era increïble en l'accepció més literal de la paraula. Com t'anaves a creure... O sea, com te penses... Vull dir, allí apareix un dia... Recordem, això és 29 de novembre, crec, o de desembre de 2013. 29 de novembre, crec. 2013, la broma ja va pa 4 anys. Bueno, i allà apareix un dia, uns dies antes, el senyor Carlos Fabra, que no l'havia votat ningú, que senzillament, pues... Bueno, Alberto Fabra. Perdó. Bueno, a Carlos Fabra tampoc el van votar ningú. Perquè no votava ningú. O sea, es un tema que tampoc és... Esto de la democràcia... No fa falta votar tant. Mira Puigdemont. No fa falta votar tant. No. Bueno, pues total. Recordem que votar no és democrata. No. Divide. No sempre. Votar divide. No sempre, és que... Bueno, això, no confundir votar con democràcia.
Total, que, bueno, és que ho estàvem comentant en la prèvia al programa, que allí tenim el senyor Alberto Fabra i no sabíem ben bé a quins collons aquell home ix i diu allò famós de no cerraré ninguna escuela pública, ni ningún hospital, ni centro de salud por mantener esta televisió, ni tal, un rotllo aixina, tot, com molt èpic. Aquest rotllo... Sí, que al final ni s'han obert més hospitals, ni s'han tancat línies d'escoles... Que clar, és demagogia, o sea, tu tens que mantenir el que n'hi ha. I de la barata. De la barata, perquè tu, diguem, Canal 9 o Ràdio 9, tu podies fer-lo funcionar en menys pasta. És un tema on tu podies retallar. O sea, claro, una cosa és retallar, l'altra és amputar. Claro. I a més cal dir que aquesta amputació, per dir-ho d'alguna forma, anem a veure, ja baixem, diguem-ne, el terreny del que és el sentit comú. Tu tens un negoci i el negoci tu el tens que tancar perquè el tens que tancar. Tu tens que parlar amb proveïdors, tens que parlar amb clients, tens que aclarir les coses com ho vols fer, perquè tu tens coses ja compromeses. Per exemple, tens un bar, tu el vols tancar avui, però és que d'ací 2 setmanes tu tens un sopar de 15 persones. Tu tens que parlar amb aquestes 15 persones i o bé obris el bar per a ells, o bé els dius el que n'hi ha, el que siga, 1000 coses. Ells van tancar el Canal 9 quan hi havia empreses que ja havien pagat la publicitat de Nadal. Sí. Claro, és que al final, entre la decisió, diguem, política i tot això, i la efectiva de tancar, passava poc. No sé si arriba un mes. Crec que no arriba. O sea, pasar és qüestió de 2 o 3 setmanes. Sí que... Òbviament és un xoc. Però el que tu dius, per tota la indústria de l'audiovisual. Sí. Òbviament, tots en el carrer, ja no parlem dels treballadors del Canal 9, després parlarem ja de lo que és Canal 9, sinó que tot el clúster, no? La indústria que maneja al voltant de Canal 9, és com si, pues lo que parlem, com si d'avui per demà, com si en qüestió de 3 setmanes, pues la Ford, així en Almussafes, diguera, mireu, que me'n vaig. Ja, o allí en Nules digueren els d'Estaulellets, mira, que se n'anem a muntar-ho tot en Xina. Ala, a fer la mà. I, òbviament, la patada en els collons és gorda. Jo, si me permetisses, jo conec a 2 xiques, precisament eren xiques les 2, que estaven fent la carrera d'imatge i so, i arran d'això s'ho van deixar. Perquè eren xiques que compaginaven feina amb estudis, estaven més o menys a mitja carrera i tal, estaven mirant a veure si podien dedicar un any per adelantar la carrera perquè ja portaven anys, el típic tema, no? Entenem que tampoc eren ties que portaven la carrera al dia. I va tancar Canal 9 i a l'any següent de tancar Canal 9 elles se van deixar la carrera. Van dir, és que jo no pense pagar una pasta tots els anys per a matricular-me unes assignatures i estar així compaginant, fent malabarismes, si sé que després, com a molt, puc estar en una ràdio sense cobrar ni un duro o gravant vídeos per a internet sense cobrar... O sea, la possibilitat de poder entrar a treballar en un sector, diguem-ne, que pogueres guanyar-te la vida, s'havia esvaït totalment. Sí, això ho entenc perfectament perquè, en certa manera, a mi me pilla un cas, a mi me pilla algo paregut relatiu a l'àmbit de la construcció i de la crisi de la immobiliària, però un poc el mateix, clar, s'esvaïx, diguem, tot el mercat de treball industrial que existís. I, per tant, clar, s'han acabat totes les possibilitats. Total. Bueno, pues tot això el que parlem així és la història de com tanca Canal 9. A mi m'he pillat tot això en Noruega, treballant en Oslo, saps? I jo he de reconèixer que jo de la ràdio, bueno, pues com tots, ni Canal 9, ni la ràdio, ni hòsties, ja feia anys que no sintonitzaves això. I... Mira, en ma casa he de dir que veien l'Alqueria Blanca i l'Alqueria Blanca tenia els seus puntazos d'audiència. Sí. S'ha vist, ara tots són sèries aixina d'època i costumbristes i tot el rotllo, però ahí estava. I també en aquests últim any o última època del Canal 9, recordeu que també estava Trau la llengua. Sí, és que això és una cosa que també critiquem molt a Canal 9, però quan va arribar Alberto Fabra, això que van fer uns canvis, una nova imatge corporativa, amb molt poquet temps abans de tancar, realment. Van ficar una nova directora, que era una directora professional, que no era del PP, i ahí es va començar a veure, diguem-ne, un intent de fer una cosa diferent, el que més o menys tindria que haver estat una televisió autonòmica que té la seva línia editorial, la seva línia ideològica, que lògicament no va, diguem-ne, anar en contra del govern, això és lògic. Bueno, ara d'això parlarem, també. Però diguem-ne que té, diguem-ne,
una qualitat, que tu saps del pal que són, igual que tu llegeixes El País i tu saps de què va, tu llegeixes el Levante i saps de què va, llegeixes València Plaza i saps de què va, doncs tu veus Canal 9 i tu saps de què va, no t'enganyen. Però que dins de la servidumbre, diguem-ne que té una qualitat. I això ja es començava a passar en aquesta última etapa i no tinc dades, però crec que remuntava una miqueta d'audiència. Per això el tancament, així tan brusc, va sobtar terriblement. Clar. Va ser una cosa com un mazazo. Sí, òbviament els informatius i gran part de la programació era la basura a la que ens tenia acostumats, però sí que és de veres que en aquesta última època va ser un poc un cant de cigne, no? Un canto de cisne, ahí en plan, alguns programes, ho parlàvem abans, inclús un programa musical de música en català, en valencià, ahí traient vídeos. Música en plan, no, que no fuera la Pantoja, ¿eh? Sí, a veure, sí, els últims programes que van haver, vale, els últims programes que van haver de Canal 9, jo veia molt Canal 9, vale? Jo veia molt Canal 9 perquè en ma casa veien les notícies i una cosa que els meus pares, i en això tenen raó, que preferien enterar-se el que passava a València que no el que passava a Madrid. Però en ma casa, a les 2 del migdia, se veia Canal 9 sempre. I per la nit, programes que poden fer de Trau la Llengua, El Poble del Costat, l'Alqueria Blanca, tot això també se veia molt. Per tant, jo Canal 9 el tenia molt mamat. Jo me queixava molt de Canal 9 perquè jo veia que hi havia una manipulació tremenda, i jo sé la manipulació, de fet he conegut gent que ha treballat en Canal 9 que es deuen milers d'euros perquè eren contractats i no s'han pagat en la seva feina de traductors, de més, i bueno, per això, no? Però jo sabia que hi havia una manipulació, però jo preferia també entrar-me abans el que havia passat en la Pobla de Vallbona que no el que havia passat en Getafe, sabeu? O sigui, sí. Vull dir, que també és un ho entenc, no? I els altres programes que van haver, inclús de notícies, i no hi havia, ficaven al final música, ficaven grups musicals valencians, i te diuen La Gossa Sorda, te ficaven d'Obrim Pas, te ficaven Smoky Souls, te ficaven cosetes perquè tu començares a conèixer la música en valencià, i te ficaven cançons de La Gossa, cançons d'Obrim Pas, i això va ser, a lo millor, 2 mesos abans del tancament de Canal 9. I jo en aquell moment, que ja començava a sentir música en valencià, i ja es coneixia, i el meu germà també, doncs van quedar encara de, hòstia, que està canviant. Sí. No? I en el moment que continuava la seva línia de manipulació pepera, però com que volien pegar-li aquest canvi que estàveu dient que d'últimes. És que això, el tema que de Canal 9, el problema és que durant molt de temps era una televisió que era valenciana perquè era valenciana de nom i tal, però que no era una cosa que reflectira res del país. Exacte. Diguem-ne que van dir, hòstia, és una televisió que se fa al País Valencià. Pues bueno, lo típic. Grups de música d'ací que canten en valencià, programetes sobre pobles d'ací i tal, històries d'ací, una sèrie ambientada en un poble de València de l'època i tal, coses lògiques. És que a mi me dones la televisió d'Extremadura i jo faig el mateix en Extremadura. El problema de l'antiga Canal 9, per així dir-lo, el Canal 9 abans del canvi aquest últim que van fer durant l'últim govern del PP, és que va arribar a ser una cosa sense personalitat. Era una cosa que jo no me sentia identificat realment. O sigui, jo crec que la majoria de la gent no se sentia identificada amb el producte que estaven fent. Sí, és que llevat de 4 programes, que és un poc el que estava comentant Paula, i sobretot a última hora, sí. Canal 9 es va convertir, era un producte d'alguna manera genèric, en el sentit que no tenia res que veure en el País Valencià i en els valencians. Bueno, òbviament, pues, tenies les notícies i tenies alguns programes, que sigui el Gormandia, la cuina i algunes coses així i tal, però la resta de la programació pues, perfectament es podria tirar en Canal 9, es podria tirar en Extremadura, que dius tu, es podria tirar en la ETV o es podria tirar en qualsevol puesto del món, m'entens? Perquè tertulianos que van a fer la seva todologia i a parlar un pa de tot cobrant un pastizal, pues no fa falta que siguin d'ací, perquè no estàs tocant temes d'ací, tampoc. Ja. I, òbviament, ni parlar de que parlaren en valencià, saps? No. Això ja directament ho descartem. Tot això ho descartem. Abans que estava parlant de la batalla de València, de que és una forma de llevar una miqueta aquest sentiment valencianista de nació, de tot això, el Canal 9 ha sigut un bon lloc on extraspolar,
mostrar un focus de dir som valencians i espanyols i no anem a exaltar la nostra valenciania, però sí que a voltes exaltàvem massa l'espanyolitat. I també ho ha sigut aixina, i ha sigut sobretot des que va entrar el PP al govern, des anys del PP, perquè antes l'ERMA no era tan fort, bueno, tampoc ho recordem molt perquè jo l'ERMA era prou menudeta, de fet ni existia a vegades, però... A vegades. Millennial. Vull dir, al principi no existia, jo vaig néixer als 90, el PP va entrar poc després. Vull dir, jo recordo el Babalà, sabeu? Jo no recordo molt més, però sí que ho he estudiat i sí que he vist el camí, que la pròpia carrera te parlem de Canal 9, parlem del camí que va haver i del com menja del cap a la gent. De fet, els meus pares estaven convençuts que el PP era bo, des que jo als 15-16 anys que vaig començar a interessar-me per la política, vaig començar a dir, mira, però diu que està manipulant. Jo vos buscar la informació i veureu, i jo buscava als meus pares la informació i deia, això és el que ha passat. I els meus pares, hòstia, m'esteu dient que les notícies que jo he vist tota la meva vida, o sigui, tot des que estava així m'estan manipulant? I és quan ells van començar, però igual que els meus pares estaven menjats el tarro, mig país valencià, i així no guanyava el PP, entre altres coses. El Canal 9 va ser un foco, sobretot, per la manipulació, o sigui, l'exaltació, molta exaltació de la valenciania, sent molt genèric, com haveu dit, que podria haver-se ficat molts programes, tant en Getafe, en Adolf Hitler, i en l'Albacete d'Enric Optau, i mos hagueren quedat igual, saps? O sigui... Però és que si vos fixeu una mica, és que a banda d'això, que era una televisió genèrica totalment insípida, i tenia 4 programetes valencians, el Trau la Llengua, Gormandia, el d'aquests dels pobles, si vos fixeu, aquests són els programes que donaven audiència a Canal 9. Exacte. Perquè tu, per exemple, per a veure algo del País Valencià, com ha dit Paula, on el veus? A Telecinco? Que si no s'estiu no hi sí? Sí, el Orache. Yo qué sé. Sí, no, pero todo. Hace bueno en el Levante. Es todo. Jo tinc Levante espanyol. No sí que dir una coseta i ara pues, vas una miqueta, diguem-ne, al tall a lo que volies dir, Israel. Si devem acabar hi havia un projecte, pel que jo tinc entès, Zaplana no va aconseguir privatitzar Canal 9, que era una de les seves idees, i el que es volia fer una privatització parcial, és a dir, el Canal 9 seria un contenidor per a que productores espanyoles de fora del País Valencià, diguem-ne, feren programes i s'emetrien en Canal 9, una cosa molt despersonalitzada. I ahí estava Sequoia, que era una de les empreses, diguem-ne, de continguts que n'hi havia ahí, que, diguem-ne, sempre estava, diguem-ne, optant a quedar-se, perquè la idea era que els informatius se farien, diguem-ne, de Canal 9 i la resta de programació seria tota trossejada i donada a diferents, o hi hauria, diguem-ne, una gran empresa que se quedaria, diguem-ne, en el gruix de la programació de Canal 9, llevant informatius, llevant els partits del València i alguna coseta més. Estava Sequoia i també estava el Mundo Televisión, que era el projecte de fer una televisió, diguem-ne, del periòdic El Mundo de Pedro J. Jo així recorde que el primer que va dir que tancava Canal 9 va ser un tuit de Pedro J. En aquella època director del Mundo. Diguem-ne que, hòstia, algun dia s'explicarà tot. Algun dia eixirà Alberto Fabra, eixirà algú i dirà, no, mira, és que va passar això, me van dir tal cosa, i jo vaig decidir tancar. En aquest moment jo vaig tancar. Jo sempre he pensat que n'hi havia una història darrere, de que a Alberto Fabra li van prometre algo, o van dir tanca Canal 9 i a partir d'ací passaran coses, o altres, o per donar-se el rotllo de l'austeritat, altres presidents autonòmics del PP van dir tanca Canal 9 i nosaltres tanquem el nostre. I va tancar el Canal 9 van dir gilipolles. No sé, una cosa aixina. No ho sé, però jo veig que va passar algo que va dir tanquem. Però, Pere, això que has dit de la piulada de Pedro J és curiós perquè aquesta piulada té una data i aquesta data és anterior al que va estar signat. Sí. No va ser la primera persona que ho va dir. És a dir, ho va dir abans de que passara. Sí. De fet, la directora de Canal 9 es va assabentar per la premsa. Això és molt fotut. Això és molt fotut, llegir en la premsa que han tancat l'empresa en la qual tu treballes. Vas dir, però si sóc la puta directora, sóc la que signa les factures. Hòstia, com pot ser? O tindré que signar jo, no?
O sigui, una cosa molt, crec que molt fotuda, molt... Anem una miqueta al tall. Bueno, un apunt que bien traído, ¿eh? Un apunt així a banda. N'hi ha un parell de llibres al respecte. Jo no els he llegit, igual algun dia, pues mira, si tinc temps, si tinc diners i d'això, però bueno, com Sofía Mazagatos, no? Es muy buen, es mi autor preferido, aunque no lo he leído. Sí. Pues n'hi ha uno que se diu Adeu RTBB, sí, de Borja Flors i Vicent Climent, que suposo que parlarà bé del tema de pues bueno, tot això que parlem del tancament del Canal 9, i un altre que es diu Pasado, Presente y Futuro de RTBB, de Josep Rodríguez Santonja. Uf. Que en este crec que ahí entra també, o n'hi ha comentaris de molta gent. Entre ells, els Andrés Boix i també Guillermo López, que són els de la pàgina definitiva, que han parlat prou del tema de Canal 9 i tant de quan es tancà com de la nova versió, no? de la construcció del Canal 9. Entonces, passant ja del tema de quan se tancà, que així podríem estar xerrant molt de rato, una altra pata que volia tocar, que és la qüestió de la marca nova, del apunt, o apunt, o com punyetes es diga, perquè no sé exactament com es diu, marca apunt. Que se suposa que han fet és apunt, definitivament. Sí. Crec que és apunt, eh? Sí. Jo bueno, per Castelló, apunt, sense T final, però sí. Apunt. Em pregunto també com es dirà la ràdio. A ràdio o com serà això? I ven en la moto i, claro... Sí, claro. Quan va eixir la marca en Twitter va haver prou de descollon en això. Marca, bueno, ha hagut un concurs i tal, marca que ha guanyat el concurs l'estudi de Risto Mejide, l'estudi Aftershave. Bueno, amb més gent, crec que també Estudio Menta i Didac Ballester i tal, però bueno, la qüestió és que la marca és esta, no? No sé tampoc a quin canal l'haurem de sintonitzar, perquè el 9 pues, estava molt clar, no? I jo, en certa manera, claro, com també, pues, no és que me dediqui al disseny, però haver estudiat arquitectura pues, és el que té. I, joder, no sé, en certa manera el tema, el nom i el concepte a punt, no? És com que no me pareix molt enginyós i me pareix que està un poc ja treballat i un poc gastat ja. De fet, quan va eixir allò, en seguida van eixir els quatre locos en plan resulta que no sé quina plataforma catalanista pel dret a decidir o a punt, a la PAM. També n'hi ha una revista en Menorca o alguna així que també es diu a punt o tal. N'hi ha fins a una agència de treball, una agència de col·locació en València que es diu a punt. M'entens? Sí. És com un concepte com, no sé, no me pareix... Igual és que també, i ara trenque una llança a favor d'això, de los viejos tiempos, que igual és que el concepte de Canal 9, és que era molt bo, i era més bo de lo que mos pensem. Sí, saps? sí. Perquè per una banda tenies el tema de la novetat, tal, en valencià també, i damunt el número, i és que ho tenies tot, saps? Sintetitzava molt un poc tot aquell esperit. Lo de ara, pues bueno, no sé, veurem on va parar. Després, un parell de cosetes també, i després regeu de la marca el que vulgueu. Després també el tema de la idea, o gràficament un poc on s'expressa tot això, que se suposa que a punt serà un fòrum de reunió, i això el logotip així en un cercle, no? Que estarà obert a l'entreteniment, d'ahir se treuen un poc la A, o més o menys, així no ho justifiquen, i que posaran l'accent en la informació, i ahir l'accent obert. Bueno, és un poc una manera de justificar el disseny gràfic que t'has tret de la xistera. Gràficament me pareix que perquè bueno, quan ho van traure fa un poquet el tema de la bolsa i de la imatge i tot el rotllo, ahí n'hi ha un parell de vídeos de promo i en realitat sí que pareix que gràficament dona prou de xoc, vale? La marca esta i el logo que s'han tret, tant per la tele com per les diferents plataformes. Òbviament la ràdio és una altra història, però bueno, tant per a web com per a tot el rotllo, pareix que dona prou de xoc, és un logo pues, neutre, però molt flexible, molt sintètic i molt fàcil d'adaptar als diferents mitjans. Per lo menos és millor que el logo dels sobres, l'últim logo que va tindre Canal 9. Sí. Bueno, això respecte a la marca. No sé si vosaltres pensareu algo al respecte. Jo penso que era el que deies tu,
que és una mica com els quadres moderns, que fas una merda en 5 segons i tardes una hora en inventar-te l'explicació. Sí, el dibuixet és... Yo simplemente dir que, bueno, el nostre logo es el careto de un tío del PP. En cas de que ens denuncie, el logo serà la inicial del nom del podcast. Vols dir que mos han trampejat el logo? Jo només dic que nosaltres ja estem emetent i ells no. Ay. Señor juez, quiero defenderme a mí mismo. Ebrios patanes del jurado. Y ahí explicaré que mentre ells estaven fent tonteries i gastant diners públics, nosaltres ja estàvem emetent a nivell global. Per tant, ese logo ens pertany. Nivell global. Jo, en l'espai que em dice el judici contra Antiblavers i el judici contra el TT del PP, jo aniré al judici contra la nova Canal 9 i intentaré guanyar-lo, també. Series una mica el nostre Sant Andreu. Sí. El meu advocat Sant Andreu i Sant Andreu ahí. Clar, li pague me té que defendre. I serà una cosa... No, dic que tu series com el nostre Sant Andreu. És a dir, tot el dia de judicis estúpids. Sí. Home, si tinguera pasta igual ho feia. Jo, el que passa és que no tinc un puto duro i no sé, se me menjarien viu en el jutjat. Jo el que sí del tema a mi el tema del nom, de la imatge, la veritat és que no m'importa excessivament, jo què sé, no crec que el nom faça la cosa, no? A aquest punt. Però el que sí que em preocupa és que crec que serà exactament igual que abans. La gent que... La cosa. La cosa. La gent que... La gent que sembla que durà el tema que el portarà és la mateixa gent que deia el Canal 9. Per les proves d'accés, diguem, la baremació que se fa i tal, haver estat treballador de l'antiga Canal 9 dona un muntó de punts. Per tant, una persona que isca de la universitat, per exemple, ara, com van entrar molts al seu moment a Canal 9 que de la universitat van passar ja a treballar a l'antiga Canal 9, ara no podrà ser possible. Ara, molt probablement, per Burjassó se tornaran a trobar els mateixos, una miqueta de menys moño, més canes, més vells, més arrugues, però els mateixos fills de puta. Sí, això era un poc... Això era l'última pata de tot el comentari que al final... Sí. Al final tota la correguda i tot el thriller sainet i tot el rotllo i els 4 anys estos, al final anem a tindre un nou Canal 9 en els mateixos treballadors que n'hi havia abans, ¿vale? I pareu de contar, o sigui, resumint-ho molt, perquè és el que se diu, és el tema de la baremació del barem que s'ha negociat. El barem que ha negociat el Consell Rector, el Consell Rector és una extensió de les Corts, ¿vale? És un consell polític directament. Nosaltres tenim que parlar de la pèrdua, de l'oportunitat que s'ha perdut de fer un model diferent de televisió, però bueno, del Consell Rector, per una banda, per l'altra banda, els sindicats, dels 6 sindicats que hi havia a RTBB, 5 signaren l'ERE, val? Sí. Per tant, se n'anaren al carrer, però en el seu finiquito i en la seva pasta i tot el rotllo, i de l'ERE, jo, per lo que sé, jo no conec ningú directament afectat pel tema, jo no me cau ningú dins de les meues xarxes, però conec gent que coneix, i a veure, primera, que ja el treballador de Canal 9, una altra cosa són els contractats, com comentaves tu o comentava Paul, una altra cosa són els contractats externs. Però la gent que estava dins de Canal 9, pues, home, tenia un jornal bé, coses com són. Correcte, això no se critica. Però és que damunt l'ERE és un ERE en unes condicions que ni de conya trobaràs tu fora en l'empresa privada. No sé si m'entens. Sí, això m'ho puc imaginar. Claro, pues ja t'he dit, jo no només els números, jo parlo un poc d'oïdes de lo que m'ha contat gent que sí que té gent dins de... o que tenia gent treballant tota la vida en el Canal 9 i, claro, has acceptat un ERE. Òbviament, a veure, tu portes tota la vida i te'n vas al carrer, xapen el xiringuito. Què fas? Te quedes com CGT, els únics que no acceptaren l'ERE i diguem que són els únics que legalment han continuat peleant això. I de fet el procés, la querella està ahí, però òbviament ni se fallarà ni se retornarà
Espero que no, perquè ja seria una miqueta cachondeo. No, és que és impossible. La gent que ja ha cobrat les indemnitzacions o que no les ha cobrat, i pues és que ho hagin cobrat com tenen que ara tornar aquests diners. Sí, perquè se tenien que és una locura. Òbviament, sí. Claro, exacte, és una locura. Però vull dir, total, que així el tema és que tens el barem negociat entre el Consell Rector, estos sindicats que acceptaren l'ERE, amb la intermediació també, diguem, el beneplácito del govern espanyol perquè no fallarà res. I en aquest barem, pues el que esteu parlant, en aquest barem se puntua cada mes treballat en Canal 9 pues amb uns punts 0,07, bueno, no sé, dona igual. Però la qüestió és que cada mes treballat en Canal 9... 30 y pico, una cosa així. Cosa que perquè jo més o menys veig, és prou difícil si tu t'enfrentes a un tio que ha treballat en Canal 9, és prou difícil que tu entres... No pots. I ell no, o sigui, realment. No, va entrar ell segur, o sigui, és el que estem parlant. O sigui, cada mes treballat allí es puntua més que cada mes treballat en l'administració i que cada mes treballat en altres empreses audiovisuals, ¿vale? O sea, està clar, és que van entrar els que ja estaven allí i no n'hi ha més volta de fulla. Vale, en tots els pros i tots els contres que porta això, perquè, òbviament, pues lo que parlem, joder, de tants treballadors, una cosa és la línia editorial i una cosa és pues bueno, les notícies, però estàvem parlant antes que, pues bueno, se produïen programes que la gent sí que veia, ¿vale? O sigui, que a un tècnic de so o a un tio de càmera, pues jo què sé, a això no li pots, entre cometes, no li pots demanar certes responsabilitats polítiques. No deixa de ser un treballador, com tots. I així ja estem parlant de solidaritat de classe i tot el rotllo. Però, claro, a la penya que tu tenies en aquesta línia editorial, en aquests equips d'informatius, si ara, quan enxufes la tele, ara després de falles, que diuen que ja estarà en marxa, te vas a trobar a les mateixes cares i si no te les trobes, estaran darrere de la pantalla, pues claro, això va ser dur, però dur de tragar. Però dur, de collons, Sí. Perquè et dius, vale, molt bé, ara manen unos i li faran la faena bruta a eixos, però és que el dia que manen els altres, li faran la faena bruta als altres. Vale? Entonces, així sí que venia una cosa, que això sí que ho parlàvem molt, Andrés Boix sí que parlava molt del tema. El tio és que controla prou també de com funcionen les coses en Alemanya i tal. I se posava de model una tele, una tele regional d'allí d'Alemanya. D'algun Lander, sí, d'un land de Hessen o alguna cosa així. Que, bueno, per tamany i tot el rotllo. I, claro, ho posava de model perquè en aquella tele, sí, n'hi ha, diguem, un pes polític en la gestió, en el consell que dirigís la tele, però és un pes menor, ¿vale? Posa que és un 30, un 33%, o el que siga, d'aquest consell que dirigís esta televisió. Clar, la resta dels professionals que dirigeixen esta televisió, pues, bueno, dels que dirigeixen esta televisió són professionals del sector o persones rellevants de la cultura, m'entens? Sí que tens una entitat que és independent diguem, del partit polític i de l'estat que tens, ¿vale? O sigui, això sí que és una oportunitat perduda, perquè és així, hi ha que dir-ho així. I també comentava que aquell model de televisió és un poc el que comentaves tu abans de les productores, però, clar, no subcontratant això a empreses externes, sinó al revés. És a dir, utilitzar aquesta infraestructura que tens per a fer producció i aquesta producció exportar-la dins del mercat alemany i fora també, saps? O sigui, utilitzar tant la infraestructura pública com la privada que sorgeix al voltant. El que parlàvem abans de la indústria audiovisual que xapa tota d'avui per demà. Utilitzar tot això per a generar una producció que no només és per a autoconsum, sinó que pots fer producció per a fora. Que això és el que te pot donar viabilitat al producte o per lo menos, bueno... De fet, Catalunya, una de les coses que fa és exportar molts dels productes que crea la TV3. Claro, és que seria la idea. És que, evidentment, és la idea. O bé doblat al castellà, o bé directament ja ho doblarà qui siga, o que ho subtitulen, o que... Claro. És obvi, vaja. Nosaltres que m'has portat Tómbola... Vamos. Sí, realment van ser pioners en la BBC. I una de les coses, ara mateixa Tómbola, ahí vas començar una miqueta, una certa forma d'encarar la informació del cor, que abans solia ser molt respectuosa i a partir d'ahí va ser donar canya però a fer mal, a fer sang. I també me recorde, perquè estava pensant-lo ara, i hi havia un programa de cuina que eixia Bàrbara Rey.
Hòstia, També, sí. Y el tema, lo gracioso es que, claro, es que son cosas que no se puede saber, ¿no? Pero, claro, va a ser la época en que, digamos, va a tornar a ser el tema ya y tal de uns famosos vídeos en la que Bárbara Rey es en un señor que tiene mucho que ver con mi apellido. Pum. O sea, que és el tema aquest, una miqueta de la transició, que mai... I, clar, quan ella va, se veu que per tema de pasta, que estava canina, va eixir una miqueta tal, ja ràpidament va trobar faena a Canal 9 fent un programa de cuina que ma mare flipava perquè deia, es que esta mujer no sabe encender el gas. No, era una cosa així, ma mare flipava totalment perquè era un senyor cuinant i ella, com preguntant-li, ¿qué haces? ¿Qué haces con el huevo? ¿Qué lo estás friendo? ¿Se fríe sin huevo? ¿No sale así ya frito de la bolsa? Una cosa així molt bàrbara, no? Era una cosa molt bàrbara, realment. Era una cosa molt estranya. Clar, és que després, bueno, també algun dia parlarem d'alguns programes que se feien de tertúlies en el que bàsicament tota la gent que després va formar el cos de tertulians d'Intereconomia vas començar així a Canal. Passar per així. No? Sí. Jo tinc la impressió que el digital de Alfonso Rojo i moltes coses que n'hi ha per ahí, la pasta inicial va eixir de Canal 9, de nòmines de Canal 9, perquè a aquesta gent se li pagava per vindre a València a fer unes tertúlies d'autèntica merda. Una cosa realment molt ultradretana, era una cosa molt ultradretana que dius, hòstia, tio, fiqueu algú d'esquerres, encara que siga per a, jo què sé, per a matar-lo en antena, una cosa així, però és que era una cosa, eren señores de Madrid muy de derechas, encantados de haberse conocido, hablando en Valencia de sus mierdas. Era un tema realment molt dolorós. De fet, ara veus les... 500 euros. Sí, era una cosa aixina, sí, me recorda que hi algunes xifres. És que jo sé el que dic, és que aquesta gent després va acabar tota en Intereconomia i en merdes aixina, és que jo estic pràcticament segur, i això és una de les coses que és de les meves obsessions i tal, del tema de que és com el PP ha guanyat i com el PP... Tindre els mitjans de comunicació, vendre el teu relat i, a menys, crear una indústria de la informació al teu voltant que vagi al teu favor, és a dir, tu pagues uns diners a uns periodistes i aquests periodistes després se muntaran alguna cosa que no aniran en contra teva. I és que tot això, si tu mires ara, és el que passa ara, i està passant en Telemadrid i en Radio Televisió Espanyola i segurament ja a escala local estarà passant en més d'un altre canal autonòmic, perquè tu veus, i damunt són les mateixes cares, el que parlem, 10 anys més tard, sí, però són els mateixos i és la mateixa manera de treballar i d'utilitzar un instrument que hauria d'estar, com parlem, fora, diguem, despolititzat o despartiditzat, vale? I no, és exactament el mateix. Tu poses la tele i veus Canal 9, doncs mira, en 10 anys de diferència i ja està, i sense que siga així en València, però el funcionament és el mateix. Bueno, segurament podem continuar parlant en més programes de Canal 9. A més, sí, ja li podem dir Canal 9 totalment, o Nova Canal 9. Important. A mi se me queden dos dubtes. Tornaran a emetre Bola de Drac i continuaran el doblatge on es va acabar? Perquè això, vamos, crec que no hi ha millor manera de vertebrar el País Valencià que fer. Recuperem allò on va iniciar allà per Bu i tot allò. Qui no coneix ningú de Múrcia que parle valencià per Bola de Drac? Sí, home, sí, evidentment. Bueno, segurament podrem parlar més del nou Canal 9. Esperem que algun dia això puga emetre. No les tinc totes en mi, però esperem que sí, i ja podríem parlar una miqueta. Jo també la meva secreta ambició i tal és ser un hater de la nova Canal 9. O sea, rollo, era Blavero y se va a cambiar de chaqueta y ha dado un programa, está ahí porque se la chupa Chimo Puig, cosas aixina. Yo seré el que... Y cambia el peluquí. Ficaré cizaña y tal, encara que siga mentida, però una cosa meva d'entreteniment meu. Canviem una miqueta del tema o no, perquè, bueno, tu, Tweet Terrorist, sí que ens volies parlar també de merda informativa, però en el cas no de televisió, sinó d'internet, l'abocador d'internet. Sí, bàsicament, a veure, tinc un concepte d'internet com que n'hi ha coses bones, però és l'abocador de merda més gran del món. Val? Estem a Twitter i ja sabem què és això. Bon, doncs aquesta secció, programa o com es diga, volia tractar d'això, del
la merda que pots trobar en qualsevol sentit. Per exemple, volia parlar de dues coses. Una d'elles, ja és parlant una mica, anem a fer-ho tot més bonic, i és de l'amor. No sé si heu vist una notícia d'un xic de Bristol que toca el piano en una plaça. Això ho coneixeu? Me sona. Sí, Paula? me sona, però no sé jo ara mateix, perquè he vist massa pianos per ahí. Vale, doncs, concretament este piano de Bristol pertany a Luke Howard, que és un senyor que, com altres senyors, doncs, estava amb una senyora i aquesta senyora li va dir ja està, no vull estar amb tu, vull estar amb altres senyors o mirant Netflix o el que siga. Jo una de les coses que vaig fer va ser, no una volta deixar a la parella, ficar-me en Netflix. És el millor. Bona frase per a un anunci de Netflix. Sabes, en la teva parella, poco de Netflix. Doncs, aquest senyor que és músic de 34 anys ho va deixar amb la seva parella i als 4 mesos aquest home encara estava enamorat. Per dir alguna paraula, estava enamorat. I, a veure, tu quan vols... No, és amor. Com diuen els diaris, és amor. Igual que les dones que es moren amb 54 bales en el pit, se les troben mortes. No és igual. Sí. Ah, vale. L'obsessió és amor, ara, vale. Sí, sempre ho ha sigut. Doncs això, aquest home, als 4 mesos de deixar-ho, va dir, com puc reconquerir-la? Puc deixar de ser un imbècil i portar-me bé amb ella? No sé, crec que ho van deixar per problemes d'horaris laborals o una estona. No sé ni m'importa. Però el tio va deixar i va dir, val, la puc reconquerir de la millor puta forma en el món. Nosaltres hem vist en les sèries i pel·lícules americanes, sobretot antigues, el típic tio amb una boombox, una minicadena, baix de la finestra de la xica, mentre sona, jo què sé, Sarona, sí. Val, doncs aquest home va dir, jo soc músic, jo toco el piano... Soc millor que tu? O sea, és un tema important. Sí, això m'ho explicaré també. És un home que va portar-se el puto piano de sa casa, no sé com, baix de la finestra de la dona i va dir, vaig a tocar el piano fins que torni amb mi. Aixina. Què pot fallar? Sí. Què pot fallar? És un pla perfecte. O sea, jo no li veig pega. És un pla meditat. Comportar-te ferris amb el piolín i el coyote. Sí. Dime que se va morir d'inicio. Dime que se va morir d'inicio, per favor. No, però t'agradarà al final. T'agradarà al final. Vale. Aquest home que va... Se va quedar... No. Aquest home va dir, jo què sé, pots dir, val, tocar el piano per a cridar-li l'atenció i així parlaré amb ella i si em diu que sí tornem i si no me'n vaig a la meva puta casa amb el puto piano. No, va dir, tocaré el piano fins que torni amb mi. Tarde 2 hores, una setmana. Ese era el seu pla. En una plaça de Bristol. Era perfecte. No Sí, sense fissures. No pot dir res malament, de veritat. Doncs sí que va així. En l'entrevista, aquest home no deia... Posem que aquest home es va enamorar d'una xica que es deia... Anem a dir Paula, per exemple. Vale. Ah, vale. Aquest home no deia, estic enamorada de Paula. No. Ell es referia a ella com Rapunzel. Ai, la mare que l'ha fet. Sí. És aixina. He començat una mica així com un home que toca música, vol recuperar la seva parella, que entre cometes pots dir, vale, però anem a pujar el nivell. Aquest home no era vull cridar-li l'atenció a la meva exparella per a parlar o de no. Era per a que ella tornara. No era si vol tornar sí, si no. És sí. No hi ha una altra opció. Tocar el puto piano en bucle fins que torne. Això ja és una mica encara més. Però és que aquest home té una ordre d'allunyament. Amigo. Ah. Malditos jueces feminazis. No era d'aquest pal. Era més pal de... Soc un bon xic. Saps? I clar, és la típica merda esta que ens han venut tant a homes com a dones de xiquets, que si tu a una xica t'agrada, fas coses que entre cometes són bones, automàticament ella deu dir que sí. Claro, y si no se enfaden. Per física pura, es una consecuencia física, sí. Y si no se enfaden, tú tienen en cara. Experiencia personal, ¿vale? Es que les ties són molt rares. Les ties no... Sí. Misteri. A mi m'agrada una tia, independentment de la meva personalitat, de la meva bellesa o del que siga, m'ha de dir que sí, perquè he fet coses bones, com tocar el puto piano sense parar. I ja està. Així funciona. Recordem que aquest home té una
ordre d'allunyament, aquestes ordres d'allunyament no es donen con xurros, precisament, o con el per un cas personal familiar, és molt xungo que te'l donen, doncs aquest home el tenia. Això el mateix dia vaig citar les notícies, les notícies americanes, angleses sobretot, el venien com un home que estava enamorat, no sé què, però és que en el diari de Balears el venien com una prova d'amor o algo així, com si fos el més bonic del món. A qui no li agradaria tindre un tio o una tia tocant el puto piano, la trompeta o pitjor encara, la dolçaina, sense parar. Vale de Déu, senyor. Però la dolçaina, que la tinc així tot el puto dia, ja vos ho dic jo. I que el meu germà tocant tot el dia puta la dolçaina. No, doncs aquest home 24 hores, sense puto parar. Aquest home va començar el dissabte, en la seva hassanya amorosa, la seva gran fita, fins que a les 4 de la matinada del diumenge, és a dir, de dissabte a diumenge, un senyor que no veia bé aquesta forma d'actuar li va pegar un cop de puny en la puta cara. Molt estrany, sí. I no va pensar que tocar un instrument musical al carrer de matinada podia comportar algun risc. Sense parar. És que és... Doncs sí, aquest home que va començar així, rotllo, això és una prova d'amor, li van pegar un cop de puny a la cara, se'n va anar finalment a la seva puta casa i la dona, no sabem per què, no ha tornat amb ell. És que, clar, les dones, tio, són així rares. Es fica una idea al cap de que no te volen tornar a veure i no te volen tornar a veure. És una cosa rara, és el que sé, no te vull tornar a veure. Què me voldrà dir realment, les seves paraules, una indirecta que voldrà... No sé, és una cosa... És un misteri. Tu ja saps que una dona, si diu que no, és que sí o toca'm el puto piano sense parar. Ahí estamos. Jo per això no ligue, perquè no sé tocar el piano. O sea, el meu problema és el piano. Ho veig clar. Jo li dic això a ma mare també. Home, tampoc me peguen en la puta cara un veí a les 4 del matí. Una cosa no lleva l'altra, també. El tractament de les notícies d'aquest home era una mica com entre neutral o tirant a rotllo un home que està enamorat, vol seduir, no sé què. Sí. Però és que veus els comentaris i era doncs, molta gent és a dir, era rotllo un 75% en contra d'aquest home, rotllo van a pegarte. Van a pegarte o vaig a pegarte directament. Moltes dones, tu eres un subnormal. Alguna dona que altra també deia, ui, això és molt bonic, no sé què. I 50 persones, tu eres un normal. Però en general va ser una mica la tònica de tu eres un normal, que és el que s'ha de fer, precisament. També n'hi havia una xica que deia, un home va dir, això és una relació abusiva, no sé què, i com això és Twitter, una xica li va dir, això no és una relació abusiva i estàs minvant les persones que sí que estan en una veritable relació abusiva, bla, bla, bla. Silenciar. Girar-lo tot una mica com és Twitter. És a dir, la teva pressió no és bona perquè la meva sí. Ja. Total, un final feliç, el tio se'n va anar a la seva puta casa i ja està. La entrevista a aquest home era una mica del primer perquè era un home, rotllo, no me porta 2 dies així tocant el piano, estic brut, estava trist, és a dir, un tio que porta tant de temps tocant sense ser valencià no pot estar així. Que era una cosa el que parlàvem abans de començar, de com toquen els músics valencians 5 dies de festa, a les 8 del matí. La pista és que porten ulleres de sol. ¿Vale? Ja, sí, evidentment. Pues sí, jo vaig sentir aquesta història i sí que me sobtava perquè a Twitter van haver així alguns de los sospechosos habituales, que nunca haya metido la pata, no sé qué, por amor, que nunca tal. Y yo estaba llegint i estava dient, hòstia, és que és una... Jo què sé, és que si no vol veure't, pues no vol veure't. Si heu tallat. Que a millor heu tallat una miqueta malament, per dir-ho d'alguna forma i tal, que tu dius, hòstia, quina putada... Si té una hora d'allunyament, per carícies no serà. Home, sí, evidentment, si n'hi ha una hora d'allunyament no és una cosa que és per caprici, realment, això té que donar un xutxe i... Segons vaig llegir, era una mica rotllo d'horaris, de que eren incompatibles, no es podien veure i la relació es va gelar... Sí. I fins ahí dius, val, si als 4 mesos pots dir, mira, ara tinc un horari bo, ho he pensat millor, no sé què, encara. Però si dius, vaig a tocar el puto piano, vaig de ta casa, fins que no és a mi, no. I si dius, vaig a tocar el piano i tinc una ordre d'allunyament
però vés a saber què. Sí, perquè no se sap l'allunyament per què és, no? Suposem que és per maltracte, ja siga físic o psicològic, però no... No, però... Claro, per amenaça, Per estimar molt Sí. no serà. No, jo crec que no. No, per estimar no. I per incompatibilitat d'horari laboral tampoc. L'ordre d'enllunyament suposa que vindrà després, o jo què sé, però... Sí, perquè el tio se Home, podria jo pensar. què vols que te diga? Jo ho deixo del meu ex i el capullo este passa tot el dia tocant-me la puta merda del piano i darrere meu i també me le denuncie, saps? En plan, m'està assetjant. No, la denúncia va ser anterior al piano. Però que el millor m'altre no se m'entra del piano, però igual anteriorment va estar també assetjant-la d'altres formes. Pensant-se... Això volia anar. Això ja seria presó. No, però això, Paula, és el que deia Paula, que si té una ordre d'allunyament, per algo serà. Sí. Presó, però no és per ser bona persona, precisament. O sigui, a mi no me la donen per ser bona persona, una ordre d'allunyament. Exacte. Ocurre. Tampoc eres bona persona, Paula. Bueno, a vegades vaig el pego. Bueno, pues parlant una mica de això de pegar que deia Paula i amor, anem a la segona part d'això. Deixem ja l'home aquest. Sí, i he trobat una cosa, una pràctica, no sé si dir-ho sexual o un rotllo de relació, una forma de relació una mica estranya. Sabem que tenim una parella típica home-dona, una parella gay, parella lesbiana, bisexuals, relacions salvatges, bla, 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 però he trobat una cosa que és encara molt millor, que és el que diuen que és la dolification, que en valencià seria ninotització. I tu dius, què collons és això? Sí, la dolification o ninotització, el que siga la merda aquesta, és, segons diuen a la seva pàgina, i estic llegint textualment, és el procés d'evolucionar tant mentalment com físicament en un estat com un ninot, com si fos un ninot vivent. La part submissiva pren el rol de ninot i la part dominant agafa el rol del amo d'aquest ninot. El podríem dir mestre faller. Podríem dir mestre faller. Jo diria mestre faller directament. Està el ninot i el fallero. Continua. Jo això crec que se pot vendre. No vull pensar en fallers, falleres i xiques, val? Continuem. El ninot serà un servent no de l'escriptor valencià, sinó serà un servent de l'amo. Els elements físics d'aquest tipus estaran sotmesos als desitjos de l'amo. Què significa això? Que en aquesta flux de relació, com collons siga, una persona no té per què ser home, no té per què ser dona, ni res, ni tampoc el ninot, manarà sobre el ninot en el seu aspecte tant físic com fins i tot mental. És a dir, tu tens una parella, la teua parella com si fos un ninot. Vull que et poses faldilla, vull que et poses pantalons, vull que tenis que ses cabells. Fins i tot he vist una dona que s'havia ficat botox perquè així el seu amo o ama li havia dit. Això no és massa diferent de coses que he vist. Sí, no, coneixem això. Una miqueta hardcore. Sí, coneixem. Tots coneixem el rotllo aquest de per què portes eixa roba? Sembles una puta, no? Per què portes eixa roba? Sembles una nina. No sé, és... Sí, claro. Es tracta de amo que de portar. I l'amo diu, vull que portes eixa roba. Si no tens eixa roba, ell te la compra, te la compres tu, o jo què sé, perquè no he volgut investigar més. Vull que tingues els cabells així, vull que talles els cabells així, vull que et fiques mamelles, que poses mamelles perquè és un home i no tens, etc. N'hi ha de tot. A fi d'investigar, i sí, això diré davant del jutge que era per investigar, entrat en fòrums d'aquesta gent i té una mica de, a veure com dir-ho, una mica de 1000 anuncios de soc un home que vol ser el ninot d'algú, busque gent d'entre 30 a 50 anys en Califòrnia i coses així, una mena de compra-venda. Hi ha gent que està molt atacada, realment. Hi ha gent que està molt necessitada d'amor. Sí, jo crec que és la necessitat de l'amor. Jo crec que igual... Que l'amor que te toca del piano. Ja ha pegat la volta a tot, ja ha arribat al final, s'ha passat ja de la pantalla, ja no sé. Jo volia comentar una coseta xicoteta relacionada a internet. Vale. Sí. Xicoteta. Yo pensaba que a mí me pasaban vídeos raros. Entre ellos Taberner me pasaba vídeos muy raros.
¿vale? A mí también me pasan vídeos raros, tranquila. Sí. O sea, yo pensaba que Taverner, o sea, Víctor buscava coses... No, és que els meus amics s'han anat més enllà. És que en YouTube n'hi ha vídeos porno. En YouTube, públics. Sí. Jo això no ho sabia, ¿vale? I vam veure vídeos, perquè jo aquestes coses no me fa molta gràcia veure, no sé per què, però dan igual. Com menjar-se-la algú i se la està menjant, o sigui, tutorials de com ficar-te un condó i està ahí tot el pene, tot en su arte. Pues és que durarà un poquet esos vídeos, s'imagina. Que dura un poquet polles. Porten ahí temps. Exacte, polles. Vale. Porten ahí temps, eh? M'ha recordat una cosa. És la meva primera i única experiència amb el cine porno gay, que va ser una cosa brutal. Parlem d'aquest tema. No, Pere, no va ser jo protagonista, òbviament a mi... Molt bé, acomiadem així i tal. No, jo encara que pague no en traurien. Eren els anys 1998-2000, naixement d'internet, Napster, Casa, tota aquesta època, i jo no sé per què collons, amb 15 anys, tinc internet i dic, soc un xic, tinc 15 anys, què vaig a baixar-me? Un capítol de... Porno. No, la pel·lícula de Cosas de Casa. Hòstia. Sí, vas buscar Cosas de Casa i vas trobar una pel·lícula. I vas dir, hòstia, que guapo. Me la vas baixar, fas doble clic, i què em trobe? A veure, com puc explicar-ho? Era porno gay, però si dius... si dius porno gay... si dius porno gay, dius, vale, són dos tios follant, normal. Encara que hazte oír diga que no, és normal, ¿vale? Doncs no, era una pel·lícula, per dir alguna cosa, era un vídeo d'entre 8 i 10 skins amb la bandera de la RDA follant i ficant-se el coll de la botella per el cul de la cervesa. ¿Te la vas a ver sencera la película? O sigui, ¿te la vas a ver sencera la película? No. Vas saltar per a veure què collons era, vas fer captures i me'l vas ficar d'avatar en el Messenger. Un trenet de 10 skins amb la bandera de la RDA i ficant-se també algú la botella d'una cervesa per el cul, fent-se una palla. Sí, això em vas trobar. Em sembla genial, realment. O sigui, sí. Així que, Paula, sí, n'hi ha coses rares en internet. Sí, n'hi ha. Bueno, no sé si podeu parlar d'algun tema més. Jo sí que tenia un tema curtet. Jo d'aquest tema no vull parlar mai més. Jo sí que tinc un tema una miqueta curtet. Així per a... no sé si sabeu que, bueno, hi ha en principi per el tema de desenvolupar l'estatut i tal, se vol, diguem-ne, desplegar per tot el territori la policia autonòmica valenciana. No sé si esteu assabentats d'aquest tema. Al País Valencià hi ha una policia autonòmica que crec que s'encarreguen de custodiar edificis públics i de fer seguretat. Què? Encara és millor. Sí? Digues? Inicialment no. És a dir, inicialment una reivindicació de quan el bloc era bloc i no era compromís. Vale. No era compromís. Sí. No, ho he deixat ahí, una reivindicació era la de crear una arxaina Mossos d'Esquadra valencians, que també rumorejava que es diguera el centenar de la ploma, però bé. I la teoria era traure la policia nacional, policia estatal, perdó, sobretot la Guàrdia Civil, que és una policia militar, que això també cal dir-ho, i deixar la policia local per a la ciutat o el poble, i a nivell nacional, doncs, aquesta policia valenciana. Molt bé, aquesta policia va ser una mica cafè per a tots, la va fer el PP, i la seva primera i única competència, atenció, no és broma, era tindre cura dels edificis que tingueren màquines escurabutxaques, és a dir, casinos. Hòstia puta. Així com sona. La seva primera funció, abans de ser això que deien la guarda pretoriana del PP, era això. Només l'única competència era guardar casinos. Que ningú furtara, que no hi haguera problemes, però simplement això. Després ja van poder entrar en transport públic i el podies veure en el tram d'Alacant, en el metro de València. Però sí, únicament era això. Màquines escurabutxaques. Era boníssim. Pues, bueno, per així, diguem, els que vivim a comarques, quan veiem algun cotxe de la policia autonòmica,
que se veuen de tant en tant, saps que n'hi ha algun conseller per ahí, que ha vingut a visitar algo, a inaugurar alguna cosa i tal. És el contacte que tenim en la nostra policia autonòmica. Res més. Sembla que se volen, diguem-ne, convertir en el que tu estaves comentant, una policia ja autonòmica que lleve competències tant a la Policia Nacional com a la Guàrdia Civil, com són els Ertzaintzas en el País Basc o els Mossos d'Esquadra a Catalunya, el qual és una bona idea, en principi, més o menys sembla bona idea. Des del que caps. Des del que n'hi ha, claro, tampoc aquí, perquè tampoc aquí anem a defensar a la policia en aquest podcast, vaja. Però sí que en principi sembla una bona idea. La putada és el nom. Perquè els volen dir minyons. Hòstia, com és de Terrassa. Minyons és minion. Així més o menys mal llegit. O sea, imagineu-vos Telecinco. Los miniones valencianos. No, es un desastre. O sea, los miniones de Chichona. Los miniones. En Javea, un grupo de miniones... No, eso es un horror. És un horror. Aleshores, clar, això és molt problemàtic. El nom de minion, o de minyón, o de pinyón, o... No, és un nom fatal. I aquest nom, jo des d'ací, senyor Ximo Puig, si estàs escoltant, espere que no, això té que desaparèixer i aquesta idea fora. Aquí jo aquí llance una proposta, jo llance una idea, tenint en compte que el color de la policia autonòmica, que és el color de totes les policies, serà blau, home, i en el País Valencià serà blau a saco, serà blau, però blau de la hòstia, l'únic grup que puga infundir terror en el corazón de los enemigos que va de blau són els ultramarines. Hòstia, jo defenso puta. aquest nom. Ultramarines València. La meva idea, atenció, preneu nota, la meva idea és que vagin d'ultramarine. Una armadura de por espan gegant, pujat aixina com en zancos, que llisquen del cotxe, que se arrimen i que, atenció, això és molt important, no llisquen del personatge mai. És a dir, t'arribarà el tio, l'ultramarine, amb la seva armadura de por espan, les seves calaveres, trossos de l'Estatut d'Autonomia pegats a l'armadura, i te dirà, vai diepro! Vostè ha infringit el còdex de circulació, apartat tal, pàgina tal, paràgraf tal, circulant a més de 100 per hora per una carretera dins del poblat amb què l'accent és menor de metre i mig, no sé què, quantos. Vostè és culpable de heretgia. I tu ahí ja te quedaràs. Seria molt important de que si digueres això mateix que ha passat en aquesta situació, l'home diguera, home, jo pensava que tallara directament i que diguera l'emperador, en aquest cas, Ximo Puig, ja pensa per tu. Sí, emperador no, jo el canviaria, jo ficaria Ximo Puig. O la persona que es governe. Vai de Ximo, no sé. Jo, el vai diempre, com a forma de relacionar-se amb el ciutadà, jo la veig molt. Jo és que és aquesta idea que tinc, no jo sé. també el veuria amb armadura d'exterminadors. Això ja serien els SWAT valencians. Home, això serien els de tràfic, que tenen que donar més por. O sea, un tio plantat a l'autovia de 2 metres i mig i una armadura de por espan, com un Volter gegant, ahí plantat, tu pares per collons. O sea, no és un tio, no és un guàrdia civil en les passaràs, és un exterminador dels ultramarines, ahí amb una bandera gegant, la bandera de la quatibarrada, ahí, en lo alt, ¿no? Una cosa, jo... No, la coronada, però amb les joies i tot, eh? Sí, amb les joies i tot, i el cas del drac i tot el tema. Jo que aquesta seria la meva proposta de policia autonòmica al govern, si volen prendre nota, i per la meva part, pues bueno, així estaria més o menys tot. No sé si voleu afegir alguna coseta. Jo tenia una proposta d'això com la teua, però és que és immillorablement... La teua és immillorable. És a dir... Home, sí. Ultramarines, tio, és ultramarines. O sea, no ho sé. Ultramarins valencians. Sí. Total. M'agrada sobretot en comptes de... És a dir, tindre pedaços de l'Estatut pegat. Sí, per suposo. I tot. Sí, una cosa que... I calaveres. Sí, calaveres sempre. I no sé si voleu afegir alguna coseta o jo més o menys se m'està triant... Sí, digues? Sí, una cosa, també els vehicles. Home, un bon Land Rider o un tanc d'estos supertotxos gegants de la Primera Guerra Mundial que ocupen 4 carrils avançant i tal.
Jo és que és un tema que jo veig molt. Jo crec que això seria una policia molt digna per al nostre poble, una policia discreta, senzilla, barata, perquè total, tancs gegants i armadures robòtiques gegants i coses així són coses barates, que no seria una inversió plenament justificada, i jo crec que seria una gran idea. Jo crec que seria... No sé, jo ho veig. Jo igual, per temes d'edat no podria, però si fos més jove jo m'apuntava. Paula, tu tens alguna a dir en aquest cúmul de xorrades que hem dit ara? Paula s'ha mort. S'haurà caigut o el que siga. O s'haurà suïcidat perquè haurà escoltat això. Sí, és que va tenir una mala experiència en el Warhammer, me va comentar. Això si algun dia ho vol comentar, segurament he dit ultramarines i ha tallat l'ordinador i s'ha anat corrent. Seria el més lògic. Bueno, pues en principi deixaríem així el segon episodi del podcast. Espero que vos hagi agradat. Espero que se senta millor, que se senga millor que el programa anterior, que va haver un momentet que va ser una miqueta Paco Telefunken també. I no res, veurem abans possible si podem fer ja un tercer episodi quan tinguem una miqueta de material per a riure'ns i no sé, igual parlem de coses catalanes. Jo voldria que Paula, ja que és una escriptora, ja parlàvem de tu, que s'estàvem acomiadant. Sí. I estàvem dient, jo anava a dir que m'agradaria que el següent capítol d'això, si no es maten, pues disparen. O Ximo Puig es compra, que també podria ser. També podria ser. Todo puede ser. Hi ha una ràdio ahí a punt de començar i fa falta programes. Jo vull que Paula parli no de blavers, no de catalans, sinó de tot el contrari, d'antiblavers. Concretament no, espereu que venga el judici, per favor. Vale. Molt bé. No, bueno, se suposa que mos ha denunciat. Jo estic esperant la denúncia. Pere, tu t'ha plegat algo? A mi no m'ha plegat res de moment i m'estranya molt perquè, clar, jo té motius per a denunciar-me, realment. Jo sí que vaig donar motius. Jo tots els motius els tinc guardats. És a dir, aquesta persona és un senyor que ha anat a la policia i ha dit, disculpeu-me, però vull ficar una denúncia. En Twitter. Perquè en una xarxa social una dona que el seu nick és la figa de sa tia. Figa ta tia. Sí, la figa de ta tia, perdó. Sí, això el sabrà el millor. M'ha insultat a mi i als meus 4 putos perfils que tinc que fes la mateixa merda. I volia que, no sé, una denúncia o si fora opressor o el que siga, perquè una persona en Twitter no està d'acord amb el que pensa. Això, bueno, la policia actual no, però els ultramarines, amigo... No hauria judici. Heretgia totalment. Quan hi ha un problema així, Adeptus Astartes despliega i saneja. Si té que sanejar, saneja. Bombardeig. Bueno, jo podem parlar i explicar perquè tant Pere com jo hem estat des del principi mirant-lo com va passar tot des de la nostra perspectiva. Ell té la seva fantasia mental, la seva palla mental feta, perquè és bestial la palla mental que té feta, però bé, nosaltres podem explicar des de la nostra perspectiva i llegint inclús algun tuit, no? Que jo no he borrat cap i ho tinc tot guardat. O sigui, una cosa que ho tinc tot guardat, tinc el drive pujat i ho tinc tot ahí, perquè només se la figa, per si acas, tot pot passar. Molt bé, ahí ja seria una cosa per un altre podcast, més o menys per a diversificar denúncies. No vaig en totes les... Exacte, si no que ens aplegue de tots costats. No res, acomiadem així el podcast, gràcies a... Bueno, soc Pere Álvaro, @Pere Álvaro a Twitter, a Paula, @Redeula, Israel Blasco, @Isblagi, a Twitter, i Twitterrorist, que és @Twitterrorist, no té cognom, és com Cher, és un personatge. És el nom artístic. Sí, és el nom artístic. I, bueno, sabeu que podeu contactar amb nosaltres a Twitter, @Això no és veritat, a Facebook, Això no és veritat, és el nom del nostre perfil, i el compte B per a nudes és @antiblavers. Qualsevol part del vostre cos que vulgueu enviar per a que la valorem, @antiblavers. I això és... En aquest cas, sobretot si eres home. I practicant sexe en altres homes, per favor.
Sí, que sí. O en ninots o qualsevol cosa és. Quan No res, sigueu ho deixem estils així. en la bandera de la R. Ho deixem així, abans d'embrutar-nos encara més. Farem prompte un altre podcast. Igual parlem de coses catalanes, igual parlem de piolín, perquè El curiosat violín. los catalanes hacen cosas y los Looney Tunes també, o pitjor. No res, acomiadem així, espero que vos hagi agradat y no res. Dale el like si te gustó, suscríbete a mi canal y todas esas cosas. Molt bé, ens veiem, gràcies. Gràcies. Adeu. So bad.